El bosc ens protegeix de les allaus? Sí, però segons la densitat d'aquest bosc. Si fixeu-vos, l'allau, la cicatriu, sí, el tema està en que si el bosc és dens ens protegeix, però que si hi ha clarianes o els arbres estan dispersos, el mateix arbre actua però en funció contrària. Es converteix en un punt de debilitat del mantell. Per exemple, aquest seria un punt i la presència de roques també seria un punt. Són punts on el mantell nival és més dèbil. I per tant, si hi ha inestabilitat nivològica, la cicatriu el que farà és anar buscant els punts de debilitat.